Muchas veces se lo quería dejar y me decía, es que desde pequeñito no me... Valladolid y Puerto Rico 15. Sí, claro. ¿Vale? Sí, claro. Sí. Això del preu tampoc té res. No sé. Jo sempre dic que el hipòster t'ha d'agradar l'entrada per... Sí. Sí, a mi no la falta. Pels ulls, o sigui... Independentment. Sí. Que funcioni millor o pitjor, o sigui un model o un altre. Allò que t'agradi. Si t'agrada, ja està. Tot el més ja t'ha de posar, perquè bueno... A l'equip 5.